Bé, si els hi sembla, anem a començar doncs, aquesta sessió ordinària del dia d'avui. Això, Norbert, deu ser teu. Gràcies. Amb el primer punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació de l'acte de la sessió del ple extraordinari del passat dia 1 d'abril. Estem d'acord? I de l'anterior ordinari, no? Ah, no està, va, d'acord. El segon punt seria donar compte de les resolucions adoptades per l'alcaldia del 13 de març al 17 d'abril. El punt 1.3 és donar compte de l'acord de la Junta de Govern Local de continuïtat del contracte de la gestió del servei públic de l'Escola Municipal de Música i de les activitats culturals de l'Ateneu Centre Municipal d'Estudis Musicals mitjançant concessió administrativa. Senyor secretari, si vol llegir la proposta d'acord. Bé, aquí és donar compte, no és proposta d'acord. Oh, perdoni. D'acord, doncs en donem compte. El següent punt també és de donar compte de la pròrroga del contracte de la gestió integral del servei públic del cementiri municipal fins al març del 2020, que és l'última pròrroga que tindria. Sí, ah, perdó, de quin? Del punt 4. D'acord, digui. Bé, sí, bon vespre a totes i a tots. A nosaltres ens agradaria saber com és que no s'ha estudiat recuperar la gestió directa del servei del cementiri i es fa una pròrroga directament. Si ens ho poden explicar, si es fa. Serà molt fàcil l'explicació. La pròrroga, estem en una pròrroga, es podia fer dues pròrrogues d'un any. Estem còmodes, tranquils, satisfets amb la gestió del cementiri per part de l'empresa privada. Recordo que aquest servei havia estat públic. Quan va ser públic teníem diferents problemes. Aquí s'han fet una sèrie també d'inversions, de millores i sobretot del manteniment del cementiri. És una proposta en la qual estem còmodes i per tant pensem que la qüestió sobre si s'ha de canviar o no el sistema serà al final de la pròrroga, al març del 2020, però nosaltres pensem que és bo esgotar aquesta pròrroga amb el servei que es presta. Per tant, hem donat compte del decret 36/18 del jutjat contenciós administratiu número 2 de Girona, pel qual s'acorda declarar caducat un recurs contenciós administratiu. Aquest era un d'activitats termolúdiques que no es va arribar a formalitzar mai, en tot cas, però sí que hi ha una caducitat, perquè ens entenguem, era el que havia quedat a les cases del Cisne, que ja s'havia tret en el seu moment, però han declarat la caducitat de l'expedient. També donar compte de la sentència 232/2018 de 10 d'octubre del 2018 del jutjat de contenciós administratiu número 2 de Girona. Aquest sí que és important perquè era una reclamació de 450.000 euros per un accident de trànsit amb un ferit greu. Aquí la Comissió de Jurídica Assessora ja va donar la raó a l'Ajuntament. Per tant, el jutjat, la sentència és aquesta, no s'ha recorregut, per tant, és ferma i, a més, han estat condemnats la companyia asseguradora a costes. Que, de fet, això és el que havia d'haver estat normal des del primer moment, que no s'havia d'haver ni recorregut. Donar compte del període de pagament del primer trimestre de 20,18 dies i el sorteig de les meses de les electorals pel 26, les eleccions del 26 de maig, tant les europees com les municipals. Procedim a sí, procedim? Vinga, doncs procedim. Pot tocar a mi, no? Ah, que consti que jo hi vaig venir a les 8 del matí com toca, eh? Ja està. Sí? Vinga, doncs va, fet el sorteig. Passaríem a la Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics. El primer serien tres modificacions de crèdit. Té la paraula el senyor Pau Comas. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. La primera d'elles, la 20/2019,
donem de baixa aquells crèdits finançats amb inversions financerament sostenibles que no han estat executats i les hem de destinar a l'amortització de l'endeutament per un valor total de 32.936 euros. D'acord, això són aquelles actuacions que hi ha hagut petites baixes que al final ha quedat el cul de sac, si em permeten l'expressió, i per tant això ja ho havíem tingut en compte a l'hora de fer el càlcul del nou endeutament. D'acord? La votació, hi ha algun vot en contra? Abstencions? I vots a favor? O volia dir alguna cosa? Perdó. Retiro la votació fins a... Senyora Pazos, vinga, té la paraula. No, el senyor... Ah, vostè volia dir alguna cosa? Perdó. No, només per... És a dir, les tres modificacions, com és habitual amb nosaltres, ens abstindrem només per explicar que ho hem fet sempre i acabarem la legislatura en el mateix sentit. Bé, vostès? En el mateix sentit, nosaltres també ens abstindrem, sempre hem votat en contra dels pressupostos i ens solem abstindre les modificacions de crèdit, per tant, seguim amb la mateixa línia. Gràcies. Vostè res, per tant, votem. Jo entenc que la votació eren 8 vots, 8 abstencions, cap vot en contra i 9 vots a favor. Sí? Vinga. El següent, senyor Comas, la 23. Sí, com vostès saben, la liquidació del 2018 ens mostra una capacitat de finançament positiva d'1.193.000 euros que aniran destinades a les inversions financerament sostenibles que vostès tenen a la proposta d'acord i que serien la remodelació i ampliació del parc infantil i juvenil del Parc de la Draga amb un total de 185.000 euros, la rehabilitació de la tercera fase del Rec Major per valor de 417.500 euros, la pavimentació de l'últim tram del carrer Divina Pastora, aquell que no havíem fet, de 125.000 euros, la rehabilitació de la plaça entre el carrer Mossèn Constans, Remei i Pintor Pigem, o que serien la plaça de davant dels pisos de la Caixa, per valor de 155.000 euros, la rehabilitació de la pesquera Jim Ferrer, de 110.600 euros, la rehabilitació de l'edifici del Tint, per valor de 95.000 euros, i finalment la climatització dels equipaments culturals, per valor de 104.931 euros, i la suma de tot aquest és la capacitat de finançament positiva d'1.193.000 euros. Bé, només afegir que això era el que el ple passat em sembla que el senyor David Joan havia manifestat. El que passa que el Consell de Ministres i va ser ratificat per la Comissió Permanent del Congrés dels Diputats va ser posteriori d'aquella intervenció que vam tenir en el plenari. Saben vostès que a més aquestes inversions han d'estar adjudicades abans del 31 de desembre. Estem d'acord que hi ha unes eleccions municipals pel mig, però sí que és veritat que mentre això la modificació camina i si s'ha de fer una modificació perquè algú considera que s'ha de fer alguna cosa, en un moment determinat es podrà fer d'un dos punts, però en tot cas de projectes per al valor del 1.200.000 euros, evidentment costarien de fer quan es pren possessió el mes de juny, el ple de cartipàs a juliol, després les vacances d'agost, doncs probablement que aquí hi hagués una callada en aquest sentit, per tant, de moment, modificació que comenci a córrer en els terminis en aquest sentit de les inversions financerament sostenibles, que és aquesta, el menor dels 2.800.000 doncs, de romanent positiu, era aquesta quantitat que ja havíem parlat en el ple passat i que just havíem tingut aquest canvi d'impressions, que eren en tot cas impressions iguals, però que es va donar després més tard. D'acord? Entenc que és la mateixa votació per part de tothom, sí? Per tant, amb 8 abstencions i 9 vots a favor, doncs això quedaria aprovada. I l'última, senyor Comas, la 24. Sí, en el primer apartat d'aquesta modificació de suplements de crèdit i crèdits extraordinaris amb càrrec a romanent de tresoreria per valor de 44.145 euros, es donen d'alta 14.000 euros pel Festival de la Veu de Fònica, ja que l'Institut Català d'Empreses Culturals ha suprimit per aquest any la subvenció, per manteniment dels extintors dels diferents edificis escolars, 7.500 euros per la redacció del Pla Local de Joventut, que seria la primera part del diagnosi, 1.000 euros per l'Associació dels Tudons per accions de suport a la gent gran i 16.520 euros per la contractació dels serveis d'agents cívics per juny, juliol, agost i setembre. Aquesta és la primera part i la següent doncs, és una transferència de crèdit de 2.000 euros i que aniran destinats a l'auditoria de l'Ateneu per assumir els costos dels extintors.
Moltes gràcies. La mateixa votació, entenem, doncs per 9 vots a favor, 8 abstencions, quedaria aprovada aquesta modificació. Passaríem, gràcies senyor Comas, passaríem a la Comissió Informativa de Serveis Territorials. Seria la ratificació de l'acord de dissolució i liquidació de l'Associació d'Ens Locals, Consell d'Iniciatives Locals pel Medi Ambient de les Comarques Gironines. Senyor secretari, si vol llegir la proposta d'acord. Sí, bon vespre a tothom. Es proposa ratificar l'acord de dissolució i liquidació de l'Associació d'Ens Locals, Consell d'Iniciatives Locals per al Medi Ambient de les Comarques de Girona, amb efectes econòmics i administratius de 31 de desembre de 2019, aprovat per la seva assemblea extraordinària en sessió 14 de març de 2019. Segon, acceptar les mesures de liquidació adoptades en l'esmentat acord de dissolució pel que fa al destí del patrimoni, el romanent econòmic i el personal del SILMA. Tercer lloc, encomanar al SILMA la realització dels tràmits següents, publicació al BOP de Girona i en referència al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, de l'acord de dissolució, liquidació, una vegada es compti amb els acords de ratificació de tots els ens associats. Remissió de l'acord de dissolució i liquidació a la Direcció General d'Administració Local, els efectes de constància en el registre d'organitzacions associatives d'ens locals. I en quart lloc, no efectuar el nomenament de representant d'aquest Ajuntament al SILMA un cop es renovi la corporació a les properes eleccions locals atesa la proximitat de la data efectiva de la seva dissolució. I en cinquè lloc, sol·licitar a la Diputació de Girona que constitueixi un òrgan consultiu en matèria de medi ambient i sostenibilitat com a instrument de participació i col·laboració dels ens locals de la demarcació en la definició de les polítiques ambientals, competència de la Diputació. Bé, moltes gràcies. Alguna consideració per part de vostès? No? Vostè sí? Si bé entenem la necessitat de liquidar aquest organisme, ens sorprèn molt, potser no ho hem sabut trobar, que no hi hagi cap informe que justifiqui una mica els comptes o que vagi associat a la proposta de que ens associem en aquesta liquidació, una mica d'informe de com s'ha gestionat aquest procés de liquidació més enllà de les informacions que se'ns van donar a la comissió informativa. Entenem la necessitat de liquidar-lo perquè l'objectiu que l'havia creat ja no procedeix, però creiem que potser una mica per salut democràtica estaria bé adjuntar-hi aquests informes o aquesta documentació. De totes formes, votarem a favor, ja dic, perquè entenem la necessitat. Bé, en tot cas, era un organisme escrit a la Diputació de Girona i, per tant, qui haurà de tenir i remetre els comptes, en tot cas, serà, i és, i ha set, de fet, en el plenari de la Diputació de Girona, no hauria de ser en els plenaris dels ens consorciats en aquest sentit. I això s'ha dit i, per tant, el grup seu, en aquest cas, la Diputació, té la constància que ha de tenir en aquest sentit. Vostès, una consideració? Per tant, entenc que és per unanimitat aquesta decisió. D'acord. Passaríem a la Comissió Informativa de Serveis de les Persones, que és l'aprovació de la sessió d'ús d'Otxe del Tint al Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles. Senyor secretari, les propostes d'acord. Es proposa en primer lloc aprovar el document administratiu de sessió d'ús de la llotja del Tint a favor del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles, que s'adjunta a l'expedient. En segon lloc, deixar sense efectes el conveni entre el Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles i l'Ajuntament de Banyoles, aprovat en sessió extraordinària del dia 5 de setembre de 2011 pel ple de la Corporació. Tercer lloc, facultar el senyor alcalde per la signatura d'aquest document administratiu de sessió d'ús. I en quart lloc, donar trasllat de l'acord a les següents instàncies, al Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles, al portal de transparència de l'Ajuntament de Banyoles, a l'Ajuntament de Banyoles, al director dels museus, a l'àrea de serveis de les persones i l'àrea de serveis territorials. Gràcies, senyor secretari. Té la paraula el regidor de Cultura, el senyor Bosch. Bona nit. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com es comentava i sabíem la gran majoria o tots, el centre d'estudis teníem un conveni anterior en el qual un cop acabades o mentre es duressin les obres de remodelació del Museu Arqueològic havien d'ocupar la sala que havia de ser la recepció dels materials de les excavacions dels jaciments. Durant aquest procés d'obres, em refereixo, es va veure l'oportunitat de cedir l'espai del TIN, l'edifici del TIN, cedir-los, perdó, al centre d'estudis. Es va comentar amb ells i durant doncs, un llarg període de temps s'ha anat negociant la manera en què es podia arribar a fer aquest traspàs, la qual cosa bé, celebrem que s'hagi pogut dur a terme. El centre ja va, diguem-ne, ha donat el vistiplau doncs, a aquest nou conveni de sessió.
en el qual, com hem pogut sentir fa un moment, el senyor Comas ens comentava doncs, que una de les modificacions d'aquestes de crèdit servirà doncs, per acabar d'adaptar un edifici del Gòtic Civil català amb unes condicions doncs, molt millors per a dur les tasques del centre d'estudis. Això no vol dir que anteriorment no estigués adaptat l'edifici, sinó que, com sabrem tots, es dedicava esporàdicament a sala d'exposicions i altres activitats més artístiques, i el dur a terme ara principalment la planta primera com a oficines permanents i biblioteca dels centres d'estudis comarcals doncs, necessita una sèrie de millores, i a la part de baix doncs, s'adaptarà com a sala de conferències i de presentacions, d'una sala més polivalent per ús de la ciutadania. Per tant, doncs, tot aquest seguit d'obres i aquest conveni doncs, fan doncs, que tinguem un edifici representatiu de la ciutat que acabarà en pocs mesos doncs, amb unes condicions òptimes, tant pel centre com per la resta d'entitats i de l'Ajuntament, que en podrà gaudir doncs, bé, molt de temps. Així que... Bé, moltes gràcies. Jo penso que és un bon acord amb el Centre d'Estudis Comarcal. Ells també ho han entès així, després d'una negociació, i per tant entenem que això és bo per tothom, i en definitiva és bo per la ciutat, com deia el regidor. Alguna consideració? Vostè no? Vostè sí? Vinga. A nosaltres ens ha sorprès que sigui una sessió 50 anys. Entenem que és un període molt, molt elevat de temps. Entenem la necessitat de reubicar els centres d'estudis comarcals, i a més ens hagués agradat poder parlar amb ells per entendre les motivacions, decisió si no, però entenem que és una decisió que potser s'hauria d'anar lligada a una reflexió més profunda de què fem amb els diferents equipaments museístics de la ciutat i si és el millor encaix o no per la ciutat. Llavors entenem que com a fons pot ser interessant, però que torna a ser una decisió que es pren per resoldre una solució puntual quan ens sembla que hi ha una reflexió global. En aquest sentit no acabem d'haver-ho clar i per tant votarem en contra. Bé, jo entenc que vostès poden votar en contra, però jo crec que voten en contra per desconeixement, i permetrà que li expliqui el perquè penso així. El Centre d'Estudis Comarcals era propietat de Can Xueta, per tant tenien una propietat. I varen cedir la propietat a favor de l'Ajuntament perquè el conjunt del Museu Arqueològic fos de propietat municipal per fer el seu arranjament. Per tant, uns propietaris cedeixen, donen la propietat a l'Ajuntament de Banyoles, i a l'Ajuntament de Banyoles els fem un contracte d'ús d'un equipament per 50 anys. És a dir, fixi's bé que canviem la propietat, o sigui, donar una propietat a canvi de tenir un ús a 50 anys. Si vostè fos una propietat en la qual fos vostè el propietari, diria, jo dono una propietat i en canvi ens cedeixen un ús a 50 anys. Qui guanya més? La ciutat amb la propietat o l'entitat amb l'ús a 50 anys? Per tant, jo crec que qui guanya més? La ciutat amb una cessió de la propietat. Per tant, a canvi de 50 anys d'ús, el que rep l'Ajuntament, el que ha rebut ja anticipadament l'Ajuntament, però per això hi ha un conveni, és una propietat. Una propietat, per tant, patrimoni municipal d'una casa que a més està ajuntada a la Pia Almoina i que tot plegat forma part del Museu Arqueològic. Bé, el que ha fet l'Ajuntament és complir amb les seves obligacions, és a dir, l'any 2008 o 2009, que vostè encara no era regidor, aquest ple va acceptar que Can Xueta es dongués, o sigui, que va acceptar la propietat, la donació de la propietat que li va fer-li el centre d'estudis. Llavors deia, escolti, però nosaltres, a canvi de cedir aquesta propietat, tindrem dret de l'ús de la sala que hi ha precisament a l'entrada del museu, que ara serà la recepció. Bé, estem d'acord tots, o hauríem d'estar d'acord, o estem d'acord la immensa majoria, en el sentit que la Pia Almoina quedi tot el Museu Arqueològic sense ningú a dintre, i per tant el Museu Arqueològic sigui un sol equipament municipal,
i que el Centre d'Estudis Comarcal, que en tot cas sempre ha estat col·laborador, no només amb la ciutat, sinó amb l'Ajuntament també, per tot el que ha calgut, tingui 50 anys d'ús d'aquest equipament. Que més, em sembla que els hi vaig explicar, el regidor també ho ha dit, que serà un ús compartit, és a dir, un ús exclusiu la part de dalt, un ús compartit la part de baix. Per tant, jo no sabia si històricament vostès sabien que s'havia cedit una propietat a canvi de 50 anys. I jo penso, si m'ho deixa fer una expressió, no ha estat un mal negoci per l'Ajuntament, si és que se'm permet aquesta expressió dita d'aquesta manera. Bé, en tot cas, aquí està l'explicació que jo crec que havia de donar en aquest sentit. Vostès? Sí, perdó. Sí. Entenent tot això i podem compartir si és un bon negoci o no. Nosaltres segurament ens hem explicat poc o malament, però la idea no és que sigui un negoci o no, sinó quina reflexió hi fem de si és el millor espai per al Centre d'Estudis Comarcals. Només posem en dubte això, més enllà del negoci, si és bo o no és bo. Una reflexió en termes potser més culturals o més patrimonials, de si és el millor espai, de si aquesta sala d'exposicions, etc etc. Sí, quan he fet un mal negoci no només ho he valorat en termes de negoci econòmic, perquè no és aquesta la valoració que jo en tinc que fer, però en tot cas era allò de dir, si posem una balança, qui té una propietat i la dona, i a canvi només rep un ús, si qui guanya més? Jo entenc que qui guanya més la ciutat, que és que se cedeix una propietat. Dit això, el Centre d'Estudis Comarcals sempre ha estat ubicat en un espai al voltant de la Pia Almoina, per tant, un espai emblemàtic de la ciutat, no? Bé, doncs el TIN també continua sent un espai, penso, emblemàtic de la ciutat, que més s'ha de remodelar, no perquè hi vagin els del Centre d'Estudis, sinó que s'hauria de remodelar igual, però que en tot cas pensem que sí que és una bona ubicació. Entenem també que quan tu tens un conveni amb una gent i els hi dius, escolteu, ara seria bo que aquest conveni el reféssim i hem d'estar d'acord les dues parts, no? I per tant, que vagin a la llotja del TIN i estem d'acord les dues parts. Molt bé, vostès, alguna consideració? No? Per tant, entendríem, passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Per tant, amb 15 vots a favor, cap abstenció i 2 vots en contra, queda aprovat aquest document administratiu de cessió d'ús de la llotja del TIN. Passaríem a la ratificació de les urgències, dels assumptes sobrevinguts. Hi ha 5 punts, estan d'acord? Urgència, aprovem l'urgència? Sí, senyor Lengo. No, jo no, és a dir, votarem a favor, però sí que expressar el nostre malestar, és a dir, rebre la informació a 6:15 de la tarda amb tants de punts, agraeixo profundament que el secretari hem tingut un moment i ens ho ha explicat i després vostè ens ha cridat. Però, ostres, potser una mica millor d'organització, després de tant de temps, els aniria una mica millor. Bé, hi ha dues maneres de fer això, eh? És a dir, o ho fem avui o jo convoco un ple extraordinari. Escolti, jo, aquests documents m'han arribat a les 12 del migdia, per tant, o a la 1, per tant, entendrà que la inclusió en l'ordre del dia l'he decidit a aquesta hora, no la podia decidir abans, no vaig fer-ho divendres, si ho hagués fet divendres i tot hagués estat a punt, els hagués donat divendres la documentació. Si vostès consideren que no, jo no tinc cap problema en fer un ple extraordinari, I, per tant, són punts que no crec que no mereixen més estudi del que mereixen, però que en tot cas s'ha de dir. D'acord, entenem doncs que fet aquesta consideració, sí? Sí, nosaltres també volem fer una consideració i ja expressem el sentit del vot en tots els punts perquè així ja ho farem. Votarem l'urgència, però en el mateix sentit que el senyor Joan Olengo, nosaltres volem mostrar el nostre malestar. Perquè sí, hem rebut els punts ara, no els hem pogut estudiar bé i creiem que es podria haver plantejat fins i tot alguna fórmula per poder-los votar en ple extraordinari sense cobrar, que no sé si és possible o no, però creiem que hagués estat més útil fer-ho així per poder-ho estudiar bé i poder fer un vot correcte. Bé, escoltin, jo no crearé cap
no es tracta de cobrar o no cobrar, sinó es tracta de que si vostès consideren que això s'ha de fer en una situació extraordinària, jo convoco un ple extraordinari per 5 punts que no tenen més i no hi ha cap mena de problema. Si no, entenem que tothom vota l'urgència i els passaríem a discutir. Senyor secretari, el primer punt seria una ratificació dels decrets dictats per l'alcaldia en relació a la imposició de penalitats a l'empresa contratista de serveis de neteja, als edificis municipals i altres equipaments que depenen de l'Ajuntament. Vull expressar aquí que en aquest tema és de que aquests decrets que estan en la relació de decrets, però que hi va fer-hi una al·legació precisament l'empresa a la qual se li ha posat la penalitat i entenem que no podíem posar la ratificació del plenari si no es havia resolt l'al·legació, no, senyor secretari? Sí, sí, i per això. Tant, vostès doncs, avui han resolt aquest tema i era posar-ho avui o no posar-ho avui. Divendres es va resoldre. Passarà a llegir, doncs, quin és aquest... Bueno, llegint més... Les propostes d'acord. És ratificar dos decrets, el decret de 10 d'abril de 2019, per al qual s'imposaven penalitats a l'empresa que realitza el servei de neteja de dependències, penalitats que ascendien a un total de 3.000 euros sumades. Va presentar al·legacions i en un nou decret que es dicta posteriorment, el dia 26 d'abril, el decret 2161, s'estima parcialment l'al·legació i es redueix les penalitats a un total de 1.500 euros. Decret de, 20, de 10 d'abril sí, i 26 d'abril, avui és quan es resolen les al·legacions i es diu, escolta, en comptes de 3.000 són 1.600, no? Sí. Clar, llavors és això el que hem de ratificar. No sí. Hem de ratificar 3.000, sinó hem de ratificar els 1.600. Mm. D'acord? Sí, senyor Lengo. A veure com ho dic. Per nosaltres s'hauria d'acabar aquest contracte, aquesta concessió. És a dir, no, sé que tenim que fer uns, o hem de fer uns passos i hem d'amonestar-los i hem de continuar, però no ens enganyem. És a dir, allò que era un bon contracte ha acabat sent un contracte desastrós, amb una empresa desastrosa, amb un servei pèssim, a més, fent unes martingales laborals de dubtosa qualitat ètica. Per tant, nosaltres el que reclamaríem és que el temps és el que és, però que iniciïn l'expedient de finalització del contracte amb aquesta empresa. Bé, no l'haurem d'iniciar perquè això s'acaba i no es prorrogarà. Per tant, ja estem a la redacció d'un nou plec en aquest sentit. Molt bé, alguna qüestió més? Si ho votem, vostès no ratifiquen, ho dic bé, la gent de la CUP? S'abstenen? O sigui, ara s'ha de ratificar. Vots en contra de la ratificació? No n'hi ha. Vots d'abstenció de la ratificació? Vots a favor de la ratificació? Tots. Vinga, per unanimitat es ratifica. Sí. Aprovació dels nous models de declaració d'activitats i de béns patrimonials dels membres electes. Aquí hi haurà gent que no afectarà i gent que sí, però en tot cas que si hem de posar una clàusula de salvaguarda l'hem de posar abans de la convocatòria municipal. Per això deia que si no hauríem de fer un ple extraordinari. En el sentit de que tot el model és igual, senyor secretari, entenc, sí. Excepte que vostès posen un tema de protecció de bases de caràcter personal, de protecció de dades de caràcter personal que s'hi ha d'incorporar. Sí, sí, és així. Simplement s'ha hagut d'adaptar l'avís dels drets en relació a la protecció de dades de caràcter personal degut a la modificació que hi va haver-hi de la llei de protecció de dades aquest mateix any. Llavors, abans de que es constitueixi el nou consistori, el que aprovem és l'actualització dels models a partir del moment de la Constitució, diguéssim. D'acord, ho aprovem? Sí, senyor Lengo? Vostès? També? Ho aprovem per unanimitat? Sí? El punt tercer també és un punt de l'aprovació definitiva del projecte de rehabilitació del tercer tram del Rec Major entre el carrer Jaume Botinyà i el carrer Blanquers. Això senzillament es va aprovar, s'ha posat a exposició pública, no hi ha hagut cap al·legació i ara només és senzillament el pas de l'aprovació definitiva, que és igual al que es va presentar en el seu moment i ja va ser discutit. Alguna consideració per part de vostès? Algun vot en contra? Alguna... Sí. Ah, vostè vol dir. Digui, digui, digui. Sí, bé, estem en el punt de treballadors, ja no?
Perdó, punt està... de l'aprovació definitiva del rec major. Aquí no hi ha intervenció? No? Vinga. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Dos vots a favor? 15. Per tant, amb dos abstencions dels grups de la CUP i 15 vots dels resta de grups, quedaria aprovat definitivament. Ara sí que són els dos punts, 5.4 i 5.5, que vostè feia referència, senyora Pazos. Si vol llegir les propostes d'acord, senyor secretari, dels dos. Els sembla que els votem els dos per igual? Aprovar la modificació puntual del primer apartat de l'article 16 del Conveni de Condicions de Treball del Personal Laboral de l'Ajuntament de Banyoles 2004-2007, aprovat pel ple de la corporació en data 20 d'agost de 2004 i publicat en el Diari Oficial de la Generalitat número 4.259 de 12 de novembre de 2004 i en vigència prorrogada d'acord amb l'article 4 del mateix segons el text que consta a la part expositiva de la present proposta i que s'escriu a continuació. Es modifica el primer apartat de l'article 16 que dirà la jornada setmanal ordinària és de 37 hores i mitja setmanals excepte el període estacional d'estiu de l'1 de juny al 30 de setembre que serà de 35 hores setmanals. En els casos particulars del personal amb jornada ampliada o reducció de jornada s'ha de gaudir en el període d'estiu la reducció de jornada en la seva part proporcional. En segon lloc, acordar la publicació del present acord al Butlletí Oficial de la província i notificar aquest acord a la Junta del Personal Funcionari i al Comitè d'Empresa de l'Ajuntament de Banyoles. I el següent punt és exactament el mateix, referit al pacte de condicions del personal funcionari de la corporació. Senyor Congost. Sí, bona nit. Portem doncs aprovació, bàsicament és la modificació de l'horari d'estiu, que en lloc de ser del 21 de juny al 21 de setembre passa a ser de l'1 de juny al 30 de setembre, en horari doncs de 35 hores, en lloc de les 37 i mitja, i per tant això és l'acord que s'ha arribat amb el comitè d'empresa de cares a aquest estiu. Posteriorment a aquest acord sí que hem iniciat la modificació de conveni dels treballadors, iniciar doncs la negociació d'aquesta modificació de conveni que ja fa doncs temps que està denunciat, fa molt de temps, i que preocupa doncs en aquest cas de les exigències de l'Arsal, de la llei doncs dels ajuntaments, no havíem pogut posar-ho doncs a negociar una altra vegada amb el comitè d'empresa. L'acord que hem arribat doncs és precisament aquest de cares a l'estiu i llavors tots els altres temes es negociaran amb un conveni nou que li fa falta doncs a l'Ajuntament. Gràcies, senyor Congost. Alguna consideració per part de vostè, senyor Luengo? No, senyora Pazos, sí. Té la paraula. Sí, nosaltres veiem bé les dues ratificacions, però com que per protocol sempre ens agrada poder parlar amb els treballadors de la casa i amb el comitè d'empresa ens abstindrem perquè en aquest cas no ho hem pogut fer perquè hem rebut la informació dels quarts de 6 de la tarda. Bé, jo només li tinc que dir-li que, i això vostè haurà pogut llegir-ho si hi ha volgut, que el 98% dels treballadors d'aquesta corporació va votar les 35 hores tot l'any. En tot cas, en aquest cas, si em permeten, seria l'empresa, que és l'Ajuntament, que representa l'Ajuntament, que vàrem arribar a un acord amb el comitè de dir, escolti, nosaltres pensem que, a més, quan l'Estat ha ratificat les 37 hores i mitja per tots els treballadors de l'Estat, que era el que permetia aquesta cistella d'hores, permeten als altres fer excepcions però no fer-ho, no pots escurçar els horaris menys del que fa l'Estat, per tant en tot cas això seria d'aquesta manera, però sí que ens semblava doncs, que en període d'estiu i si es volia eixamplar aquests 15 dies doncs, es pogués fer i això consta en un acte del comitè de personal. Vostès alguna consideració? No. Per tant, entenem doncs, que quedaria aprovat, no cap vot en contra. Abstencions, entenc que hi ha les dues de la CUP. Ah, vostès també. Per tant, a veure, 10 vots a favor, els del grup d'iniciativa i el govern, i entenc que 7 abstencions, que són la CUP i Esquerra Republicana, Junts per Banyoles, Esquerra Republicana, d'acord? Bé, d'acord? Vinga. Una votació que encara no us havia donat avui aquesta, però en tot cas així. Molt bé, moltes gràcies. Bé, passaríem al control dels òrgans de la corporació, si hi ha alguna qüestió. Sí, senyor... Sí, no. És la meva última intervenció en un ple ordinari. Potser que hi hagi algun extraordinari, però avui volia aprofitar doncs, per dir adéu a aquesta casa. Ah,
Ah, volies fer, volia sí, fer precs sí, i preguntes. Vale, volia. Perfecte. Doncs si, hi ha, ja si hi ha precs Callo. I preguntes, n'hi ha. No n'hi ha. Vostès s'entenen? Vinga. Sí, una de molt senzilla, que és assabentats per la premsa que s'ha comprat una parcel·la de la Draga per fer-hi un pàrquing. Ens agradaria saber quan el cost d'aquesta adquisició. 7.000 euros. No, has dit una molt senzilla, jo penso que no hi ha cap més, però no sé si són 7.100 no sé què, eh? Però 7.000 euros, perquè ens entenguem. No m'agafi el peu de la lletra els 7.000, sinó que són 7.100 o 7.200, però 7.000 euros. Estaria bé que se'ns informés del cost en els pròxims. Escolti, els expedients estan penjats tots, senyora Pazos. Però abans que surti... Una cosa és que no tingui temps i l'altra cosa és que no, que el fem tard. Eh? Abans que surti la premsa. Bé, tenim més preguntes? Vinga. Ens agradaria saber com és que de cop i volta els cotxes poden tornar a aparcar a dalt al Puig de Sant Martirià. I... una demanda que fem, fa temps que anem repetint, que és que què passa amb les papereres a Banyoles. Cada cop hi ha més menys papereres. Si volem que els ciutadans i ciutadans de Banyoles no llencin els papers a terra, sisplau, posem més papereres i posem-les en llocs estratègics. I finalment ens agradaria saber a què es deuen les obres del carrer Canat i com és que a l'inici d'aquestes obres no es va informar els veïns i veïnes del carrer, ja que estan impedint accedir al carrer i entrar a pàrquings i a sortides de pàrquing. Res més. Bé, moltes gràcies. El terreny ja li he dit. El Puig de Sant Martirià és privat. El menys papereres no és cert. No, no és cert. No és cert. El senyor Costabella li va contestar un dia que alguna paperera s'ha tret precisament per dissuadir la gent que anava a tirar a la bossa d'escombraries les papereres, es tornen a col·locar cap d'un temps, però de papereres menys no, perquè no n'hem tret. En tot cas n'hem posat alguna més. I el carrer del Canat és una obra privada. Nosaltres hem donat la llicència. És una obra d'una companyia elèctrica, que és Agri Energia, que hi ha tres obres importants de canviat de cablatge. Ara hi ha un soterrament d'una línia a la part de la zona de Can Puig, a dalt, allà on hi ha el Consell Comarcal, perquè ens entenguem, hi ha un soterrament d'una línia que no és tan cèntric, però que també comportarà rases, i aquesta és una línia que ve des del camp de Futbol Vell, perquè ens entenguem, travessa tota la carretera, la C-150, i a més travessa el carrer del Canat i va sortir pel carrer Sant Martirià. No? La veritat és que sí que aquesta empresa ho ha senyalitzat, sí que hi ha seguretat que algun dia, inclús amb les escombraries, han tingut algun problema, però s'han posat contenidors verds a davant i que la gent feia servir o posava darrere els altres i es havia d'anar a treure a la nit o es havia d'anar a treure de dia amb el camió reculant, etc. I jo mateix vaig estar-ho veient, i s'ha de refer, però que és una llicència, no és una obra pública, és una llicència d'una empresa privada. Sí? Té més? No. Bon. És sobre les papereres. Si és cert que no els han tret, sisplau, facin un recorregut pel centre de Banyoles, arribin fins a la muralla, passin pel carrer Mercadal i aviam quantes papereres troben, ja que allà precisament és un dels punts on es genera més brossa i els veïns s'estan queixant. Perquè allà hi havia una paperera i aquella paperera no ha aparegut mai més. No ho sé, puc dir més exemples, però... Ostres, si realment volem que la gent no llenci els papers a terra, ni les pipes a terra, ni els gelats a terra, si us plau, posem mesures. Gràcies, senyor Bosch. No sé si té alguna consideració en aquest tema. Sí, sí, perquè penso que es refereix a una paperera que hi havia a la cantonada del carrer Mercadal amb carrer Major. Sí, aquesta vàrem demanar... Perdó? Ah, no, no, m'ha semblat que es referia a aquesta. I, aquesta sí que es va treure, es va retirar aquesta paperera. Està situada davant d'un establiment que, bueno, ven gelats, i allò era un niu de porqueria. I es va prendre la decisió, abans ben parlat amb aquest establiment, en el qual es va acordar, per raons d'higiene, de salubritat, d'imatge, i fins i tot doncs, de cares al negoci que regenta aquesta gent, de treure aquesta paperera per tenir tot un espai net, endreçat i higiènic, a canvi de que evidentment doncs, aquesta gent tingués una paperera a dins el seu propi establiment, perquè el que acabava embrutant la via pública eren els residus que generaven els clients d'aquesta gelateria. Per això es va fer. I
és que no me'n puc estar, perdoni'm, però sí, no sé si és correctament, però vostès que són tan progres, les... no, ho dic amb el bon sentit, no ho dic amb el sentit, vull dir, no. Sí, no, les ciutats molt més netes no tenen tantes papereres. Hi ha un problema, de, ho sabem, portem molt de temps amb temes d'incivisme i costa de mantenir la ciutat tal com ens agradaria. Sí. D'acord, es va treure perquè no hi hagués aquest problema, però és que hi torna a ser aquest problema i ara és el terra aquest problema. No estic dient que es torni a posar allà. Home, sí. I si no parlin amb els veïns al costat, vull dir, no ho sé. I ara estic exemplificant amb aquesta, puc posar-ne més. No cal que ens dediquem a exemplificar-los a totes. Però el que jo vull dir és, posem-ne una tàcticament propera, encara que no sigui allà davant, perquè la gent pugui llançar les coses, ja està. O bé, tenim en compte el que vostè acaba de dir. Vostès m'han dit que no. En tot cas, deixi'm, ja que és l'últim ple ordinari, procurarem que tampoc n'hi hagi cap d'extraordinari, excepte que fos una cosa urgent a fer. Permeti'm que jo els agraeixi a tots i a totes, com no pot ser d'altra manera, lo fàcil que m'ho han posat a mi a l'hora de dirigir o de presidir aquestes sessions plenàries al llarg d'aquests 4 anys. Jo els hi tinc que estar profundament agraït des de la discrepància, però sempre amb correcció, amb educació, amb respecte, la qual cosa penso que és el mínim que podem exigir als servidors públics i a l'exemple que podem donar respecte a la ciutadania. Per desgràcia no sempre és igual, per desgràcia hem vist exemples no fa massa de com no havia de ser això, i en tot cas jo tinc que dir, com a alcalde, els hi tinc que agrair doncs, aquest bon toc, sempre aquesta cordialitat i sempre doncs, aquesta facilitat que m'han posat a mi a l'hora de dirigir aquestes sessions plenàries i de fer la meva tasca que em calia o que tenia encomanada com a alcalde d'aquesta ciutat. Per tant, vagi per tots vostès aquest agraïment general i també un agraïment especial a aquella gent que han fet l'opció doncs, personal de també de no ser presents o ni optar gairebé a ser presents en el proper plenari doncs, de les eleccions que sortiran del proper diumenge 26 de maig. No? Permeti'm doncs, que a més són la majoria absoluta, per tant això quedaria desert absolutament gairebé, no? Perquè en aquest moment hi ha 9 regidors, 9 entre regidors i regidores, que vull dir, estan en llocs, alguns que no s'hi presenten i alguns que estan en llocs d'opció de no poder sortir, no? L'acció doncs, una mica més testimonial. No? Si em permeten començar com sempre, senyor Luengo, gràcies. Vostè hi va optar precisament per ser diputat en el Congrés, malauradament no va ser possible doncs, aquesta sortida, però en tot cas jo estic segur i li dic que jo tinc el seu perfil en un lloc o un altre, un dia o altre el veurem en algun lloc destacat segurament de la política, no sé si catalana o estatal, però que en tot cas jo penso i li he dit a vostè privadament moltes vegades, per tant tampoc em fa res dir-ho en públic el que li he dit en privat i que no li he dit els últims mesos sinó que li he dit els últims anys, doncs que estic segur que el seu perfil podrà encaixar. Però en tot cas, gràcies també pel seu treball. Vostè era sol, no era fàcil estar sol en un grup i a oposició, en el sentit de portar sempre preparats els temes, sempre quan el truques hi havia aquella resposta, sempre la bona entesa de la política. Vostè és dels que pot discutir molt, però quan ha acabat la sessió plenària doncs es pot anar a prendre alguna cosa, si em permet l'expressió, perquè és el que entén que la política un cop s'acaba, s'acaba, i que tots fem la nostra feina i la nostra funció dintre una sessió plenària. Estant sol doncs, no ho té fàcil, no ho ha tingut fàcil, però en tot cas sempre amb dignitat, no? I això és el que més importa en aquest sentit. L'apoio incondicional de la seva àvia ha estat doncs
permanent, també m'imagino com a signe d'inspiració, no? I d'acompanyament i de suport i d'escalf, no? Però que en tot cas doncs li agraeixo profundament i li desitjo moltíssima sort a la vida privada, com deia avui, he sentit unes declaracions per la ràdio que deia jo tinc la sort d'avui incorporar-me al meu lloc de treball, cosa que potser d'altres no podran fer, en tot cas pitjor que no ho puguin fer, però que vostè ho podrà, doncs, ho ha definit i estic segur que amb el jove que és, segur que la política encara li depara moltes coses. Senyora Pazos, 8 anys, no? 8 anys també sempre de cordialitat, sempre d'un somriure, hem tingut més menys discrepàncies, però també sempre els hem resolt amb un to cordial, inclús m'he permès aquests últims temps de fer-li algun suggeriment personal, la qual cosa em sembla que no li ha anat malament, que no desvetllarem aquí, però que en tot cas sempre també amb un bon ambient, amb un bon to, quan se l'ha trucat també sempre ha set la resposta, malauradament a vegades no hem estat d'acord, però també sempre amb cordialitat, sempre amb correcció, amb educació, amb manera de fer, i per tant defensant postulats moltes vegades iguals, però moltíssimes vegades discrepants, però també sempre doncs sempre també amb aquest bon to, la qual jo li agraeixo. La feina també, vostès són dos només, però que en tot cas si no ho pots repartir-ho tant, doncs també és més complicat, i a més quan també es treballa i amb altres qüestions, per tant, en tot cas també moltíssimes gràcies, molta sort, que també segur que a la vida privada tindrà, i a la vida pública qui se sap, no? Perquè en tot cas vostè també és molt jove i a la vida don moltes, moltes voltes. Senyor Mas Grau, vostè és la més veterana del plenari, vostè és la més veterana del plenari, però també gràcies per aquest sempre bon to, punt de cordialitat, punt també a vegades de reflexió que vostè ha fet, amb un sentiment de pertanyença a la ciutat, pertanyença al país, no? Malauradament vostè a la ciutat va estar una època, doncs, la seva època laboral, que no hi va estar-hi visquent directament, però sí connectada permanentment, i llavors va fer l'opció aquesta, doncs, de tornar als orígens a la jubilació i, a més, de tornar als orígens a fer una altra cosa que és molt important, ser servidor públic de la ciutat. Això també honora que una persona, quan entra en una època que diu, bueno, i ara puc estar, doncs, més tranquil a la vida, doncs diu, no, jo també, doncs, opto per ser servidor públic. Agrair-li també sempre aquest bon to, aquesta cordialitat. Vostè ho tenia molt més fàcil a vegades per visquent davant, doncs, un moment, un crit de dir, Roser, ens podem veure, doncs, sempre hi també hi ha hagut aquesta bona predisposició, aquesta cordialitat, educació, bon to, bones maneres, col·laboració, expressant el punt de vista, moltes vegades també discordant, diferent, però alhora, doncs, també sempre amb bon fer. Moltes gràcies, senyora Masgrau, molts èxits, que sigui una àvia ben feliç també, doncs, que, i en tot cas i continuï treballant per la ciutat. El senyor Joan, bé, molta sort, a veure si a les properes eleccions vostè fa l'opció de ser alcaldable d'un d'Esponellà, no? Un poble de la comarca. Jo li tinc que dir-li que entendrà que jo tinc que defensar la postura dels meus companys i companyes d'Esponellà, però en tot cas també desitjar-li tota manera d'encerts i èxits. Segur que vostè també és una persona jove i que segur que, doncs, a la vida privada, per descomptat, però la vida pública encara no ho ha dit tot ni ho ha fet tot. Gràcies per també aquesta col·laboració, sobretot en matèria econòmica, que hem tingut al llarg d'aquest temps, i que segur, doncs, que també alhora, doncs, ens podrem tornar a retrobar si de vol, no? La senyora Cros no li dic res, perquè encara pot ser, eh? Les coses s'han de fer, puntualitzar-les, eh? Per tant, escolti, se'n van 9, però no vol dir que no se'n vagi algú més, després. Bé, el doctor Carreras, dic doctor Carreras i sempre li dic doctor Carreras perquè en tot cas ha sigut el meu metge durant 25 o 30 anys, per tant ja ho veu en quines mans estava, però sempre, gràcies a Déu, sempre ben cuidat. Ell ja era el meu metge a Mieres, fixi's si ve d'anys, jo fa 25 anys que visc a Banyoles i ell ja era el meu metge a Mieres, per tant fixi's quants anys fa, però també va fer una opció, Xavier Carreras va fer una opció que era quan encara estava en actiu, però sabia que es jubilava, també va fer l'opció de ser servidor públic. I a més, en Xavier Carreras és d'aquelles persones que el veus gairebé per tot, eh? El veus gairebé per tot, sempre a la ciutat de Banyoles, eh?
coses esportives, culturals, conferències, reunions, centre d'estudis comarcal, etc. Per tant, també aquesta opció, com li deia la senyora Masgrau, un moment de confort, doncs, ser servidor públic en un moment de confort també val la pena. En Xavier Carreras estic segur que per la seva vitalitat i estic convençut de que encara està fent moltes coses, a part de ser regidor, i per tant en continuarà fent moltes més. Jo sé que es continuarà complicant la vida, perquè com dic, el coneix de molts anys. En tot cas, gràcies, gràcies doctor per estar aquí aquests anys, gràcies també pel seu bon to, cordialitat, sempre amb mirada positiva i defensant evidentment cadascú el seu postulat, i per tant doncs, sort i èxits, i segur que ens anem retrobant com tots per la ciutat. I el senyor Bosch, no? Érens molt boscs i em sembla que en quedarà cap, perquè resulta que hi havia tres boscs, no? Dos Jordis i un Xavier, i no ens en quedarà cap, no? El cognom Bosch de ser el més pronunciat, almenys, no? En tot cas, gràcies Xavi, si em permets trencar el tema de vostè, gràcies per tots aquests anys, sempre també aquest punt de cordialitat, aquest punt de saber-ho fer, de col·laboració, sempre lleialtat positiva, des de la discrepància també, però sobretot des de la col·laboració, des del bon fer, des del ser positiu, des del ser correcte, i per tant doncs, també Xavi sé que té molta feina, molta feina al seu negoci privat, doncs molta sort, molts d'èxits, i sobretot tampoc deixeu de fer ciutat mai, no? Per tant segur que també ho fareu. Anant al grup de govern, dues persones que hi són des del 2007, no? La Joana i en Jordi, i la Joana, jo us agraeixo moltíssim, moltíssim el que heu fet i el que al llarg d'aquests anys heu aportat a la ciutat i heu aportat al govern d'aquesta ciutat, molta part de culpa del que s'ha fet molt bé, alguna cosa sempre, evidentment, alguna cosa quan governes i alguna cosa sempre no acabes d'encertar, però que en tot cas els encerts de l'àrea de cultura i l'àrea de promoció econòmica, l'àrea de medi ambient també són per vosaltres, i per tant jo us tinc que, des de l'afecte personal, us ho tinc que agrair enormement que hàgiu compartit i que hàgiu estat al meu costat durant 12 anys seguits, i que heu entès perfectament doncs, de que a vegades doncs, la vida un pot estar més menys cansat, però que també heu entès perfectament que a vegades cal que algun altre canvi, i que heu estat disposats doncs, a dir, escolteu, nosaltres ara anem per una altra cosa. Jo us desitjo moltíssima, moltíssima, sabeu, des de l'estima personal inclús, si m'ho permeteu, doncs moltíssima, moltíssima sort, i us agraeixo profundament les aportacions que heu fet en el govern al llarg d'aquests anys. Bé, i el jove de la colla, en Pau, el senyor Comas, doncs que ell ja fa un temps que va, bueno, va desenvolupar la seva tasca a Barcelona, la seva feina a Barcelona, i que ja m'havia demanat doncs, de dir, bueno, a la propera legislatura jo no puc estar en la primera línia perquè jo em trobo bé a Barcelona, jo crec que puc desenvolupar la meva feina, la meva vida laboral, la meva vida professional de moment a Barcelona, i per tant jo no faria una bona tasca, malgrat ell sempre ha procurat doncs, ser-hi, sempre intercanviant-nos correus, trucades, whatsapps, caps de setmana, però sí que és veritat doncs, que aquesta pot estar tranquil, en Pau, que deixi una salut econòmica de ferro a l'Ajuntament i a la ciutat, i per tant que en tot cas qui vingui darrere doncs, també s'ho trobarà fàcil. Per tant, de tots també moltíssimes, moltíssimes gràcies. Bé, els amics i companys de la premsa que també heu estat aquí, ple darrere ple, i que heu tingut també aquesta paciència, no?, d'aguantar-ho. Algun dia heu marxat, però pocs, perquè al final és veritat de que alguns no viviu tampoc en aquí. També agraïu-vos-ho profundament, els de Tele Banyoles, que aquells han hagut d'aguantar estoic sempre fins al final, perquè a més ho passeu després per la tele cada setmana, que jo pensava que no s'ho mirava gaire ningú, i resulta que parlant amb la gent s'ho mira més gent dels que jo em pensava, s'ho mira molta gent, i per tant també agraïu-vos aquesta tasca. La gent del públic, la Dolors, com a
treballadora de la casa, que sempre ella, quan ha de tancar, doncs el ple que ve és l'hora que acabes, també sempre de ser-hi. Gràcies, Dolors. A la senyora Cuenca, que és la potser la que més, avui poder falta en Joan Gallardo, que són els dos que venia més, la senyora Cuenca i el senyor Gallardo, en tot cas també vagi l'extensió per ella, com he dit abans, i per en Joan Gallardo, que són els que més venien, a tothom que hagi vingut també, moltíssimes gràcies. També ha vingut sempre, com avui també, hi ha algun representant d'algun grup, no?, o del govern o de l'oposició, per tant també agraïu que moltes vegades amb la vostra presència també ens doneu aquest escalf aquí des de la discrepància o des de l'estar-hi a favor, però que en tot cas és així. Bé, jo no tinc gaire res més a dir que agraïus a tots la feina i lo fàcil, secretari i interventor i secretari, també gràcies per ser-hi sempre. Hem de tenir en compte que les propostes a última hora haurem d'anar al tanto, perquè a més és que tenen raó, però que en tot cas també agrair-los profundament també la seva feina. Bé, si algú de vostès, sobretot de la gent que acaba, vol dir alguna paraula, ara seria l'hora, i ho faríem al mateix ordre que ho fem sempre, per tant, senyor Luenga, vostè seria el primer. Sí, és que abans ha donat la sensació que tenia moltes ganes de marxar, vull dir, no és aquesta la intenció, marxo perquè s'acaba la legislatura i perquè decideixo marxar. Mireu, ha estat per mi un gran honor ser regidor d'aquesta ciutat. Jo em sembla que el 2004-2005, quan vaig entrar al local d'iniciativa, no m'hagués imaginat mai acabar aquí, i molt menys haver estat un dia abans a 900 vots de ser diputat al Congrés, no? Per tant, jo crec que és... he tingut la sort de viure una gran experiència, ha estat un gran honor, els banyolins i banyolines en diverses ocasions ens han donat l'oportunitat de tenir representació i per tant és amb ells i amb elles aquí primer els hi haig d'agrair. Els hi haig d'agrair també a una gran quantitat de professionals d'aquesta casa, de tècnics i de persones que hi treballen en diferents àmbits, que a vegades els de l'oposició els anem a molestar, però que ho fem per al bé de la nostra feina, i aquí tenim dos exemples de gent que molestem, que els enviem correus i que sempre estan a la disposició. També n'hi ha hagut d'altres que han passat per aquí, també recordar-los. També la gent de premsa, que jo l'altre dia els deia a Ràdio Banyoles i Tele Banyoles, escolteu, jo ja marxo, vull dir, deu ser la meva última roda de premsa. Us agraeixo a tots els de premsa tota la feina que feu, perquè sense vosaltres no té... Moltes vegades allò que expliquem o allò que diguem es queda aquí o arriba a la televisió, però vosaltres ho feu, ho amplifiqueu. I també aquella, amb una gran quantitat d'entitats, associacions, plataformes, etcètera, que hi ha en aquesta ciutat i que aquests 4 anys, per bé o per malament, m'han permès conèixer molt bé la ciutat de Banyoles. Jo només diré que, i em sembla que en Miquel s'ha avançat abans, jo ho he intentat fer amb molta dedicació i amb molta passió. A vegades potser massa passió i massa dedicació. És un error que tinc, però ho he intentat fer el màxim de bé possible. També volia dir que si algun company o companya regidor o regidora, tant d'aquesta legislatura com de l'anterior, hi ha hagut algun moment que s'ha sentit molest o ha vist massa passió en aquest regidor, li demano disculpes, com deia i abans en Miquel, entenc la política com una cosa que és la política i fora d'aquí jo em sembla que no hi ha ningú amb la qual no hagi fet un cafè, no hagi xerrat, i si hem d'anar a sopar anirem a sumar sense cap mena de problema. Jo m'estimo Banyoles, m'estimo molt Banyoles. L'altre dia, aquests 15 dies de campanya electoral, he tingut la sort de fer molts actes i dos dirigents que surten a la televisió dels meus, un es va acostar i va dir tu eres de Gerona, i una altra alcaldessa li va dir no, és de Banyoles. Jo porto Banyoles al cor sempre, porto un any sense viure aquí però segueixo sent banyolí, i el que vull demanar és als pròxims, als regidors i regidores d'aquesta ciutat, que tenen la sort de no haver tingut dues legislatures com les que hem tingut nosaltres, la primera amb una crisi econòmica brutal i la segona amb una crisi democràtica i d'esfondrament de les relacions entre Catalunya i Espanya, de l'administració, de la Generalitat, del 155, és a dir, jo crec que mai ningú hagués imaginat aquesta segona legislatura com l'hem viscut amb presos polítics, amb un judici que és una farsa, coartant-nos la llibertat i fins i tot amb la por que tornéssim 40 anys enrere en blanc i negre.
Per tant, els desitjo que ho tinguin més fàcil, els regidors i regidores. Els demano que sempre posin a les persones i a la ciutat en el centre de la política, que oblidin el partidisme, que aquí no venim a fer jocs de partits, venim a defensar un projecte de ciutat que millori aquesta ciutat, que a vegades s'aconsegueix més i a vegades s'aconsegueix menys, però que s'ha de seguir treballant. Jo tot sol no he aconseguit tot el que volia, però hem aconseguit moltes coses de les que ens proposàvem. A tots els regidors i regidores d'aquesta legislatura i també alguns de les anteriors, moltes gràcies per dedicar-nos temps. Amb els portaveus, amb la Roser i la Sandra, que són amb les que potser més estones hem tingut i més discussions i més debats i més trucades i més whatsapps últimament, us agraeixo profundament la paciència que heu tingut, perquè moltes vegades hem discrepat, però al final hem acabat dialogant. I en especial li volia dir que al Miquel Noguer, és a dir, dintre la discrepància política, quan un s'imagina un alcalde, no? Jo crec que en Miquel és aquell alcalde que a les 3 del matí amb una ventada enorme està amb el cotxe donant voltes, o quan s'inunda se'n va i agafa el cotxe i se'n va amunt i avall a veure què s'ha inundat. Sap que tenim una discrepància política enorme, però sap que tenim que sempre que ho ha necessitat he estat a l'altre costat del telèfon, a l'altre costat de la taula, que jo el diàleg, el debat i el pacte quan cal el faig, i que evidentment me'n vaig, però que resto a la disposició d'aquesta ciutat ara i sempre amb l'experiència que tenim i amb el que pugui representar. Vaig començar aquesta legislatura amb unes frases del Petit Príncep que sempre m'acompanyen, i m'agradaria acabar-ne amb dos per als regidors, els que entren o els que marxeu, perquè us acompanyen a la vostra vida. Una és que caminant en línia recta no s'arriba molt lluny, i per tant un ha d'anar fent ziga-zagues per arribar al seu objectiu. I a cadascú se li ha de demanar allò que està a l'abast de realitzar. I per tant, amb això, moltes gràcies i ens veiem aviat. Senyor Pazos, gràcies, senyor Luengo. Avui també, com molts i com ha dit l'alcalde, és el meu últim ple ordinari d'aquest mandat. Ho és com a portaveu d'aquest grup municipal i ho és com a representant de la CUP. Per això m'agradaria agrair primer de tot a tots els votants que han fet possible que la CUP Banyoles pogués portar el projecte dins d'aquest ajuntament i el seu projecte de ciutat. L'hem defensat, tant jo com en Non, com en Leto en el seu moment, el millor possible. Ho he fet amb constància i amb fermesa. A vegades hem pres decisions totalment antagòniques, però som així i és la nostra forma de ser i els nostres principis prevalen moltes vegades davant d'altres coses. També vull fer un agraïment als tècnics de la casa per la paciència i el bon tracte. Sé que ja hem estat uns corcons, però gràcies, i també gràcies per haver-nos atès a hores intempestives per poder resoldre els nostres dubtes, ja que no tenim dedicació exclusiva i per tant hem de fer el que podem. També vull agrair a tots els regidors, companys regidors d'aquest plenari, per el tracte que he rebut i sobretot pel respecte que hem rebut, tot i moltes vegades discrepar per part de l'equip de govern i fins i tot amb altres grups. Ha sigut un honor ser regidora de Banyoles i de la CUP. El camí d'aprenentatge ha estat fantàstic, ha estat un creixement personal increïble que recomano a totes les persones que tinguin ganes de fer-ho que hi passin. S'entendrà molt millor què és la institució i també aprendràs a estimar molt més Banyoles en els seus moments. No és un adéu, és un fins aviat. Torno allà on vinc, que és el carrer de l'activisme i del moviment popular. Ens trobem al carrer, per tant, i en els entorns populars, participant de la Banyoles que estimo, i ho faré activament. Visca Banyoles republicana, antifeixista i d'esquerres. Visca.
Gràcies, senyora Pazos, gràcies, Sandra. Senyora Masgrau. Sí, bona nit. Avui ara em toca a mi. També se m'acaba aquesta experiència personal que ha durat 8 anys, com deia l'alcalde. Una experiència que he viscut a nivell individual, però també doncs, compartir-la amb un grup que m'ha donat suport i que hem volgut tirar endavant doncs, tota una sèrie de projectes i il·lusions. Pel que fa a la meva valoració personal d'aquests 8 anys, la veritat és que l'he viscuda com una experiència molt interessant, una experiència cívica que jo recomanaria, ja s'ha dit, a tota la gent que estima la seva ciutat, perquè doncs, es tracta de contribuir doncs, al progrés i al benestar doncs, de la ciutat en la qual vivim i que estimem. Perquè per mi viure en comunitat vol dir implicar-se i col·laborar en la gestió de la pròpia ciutat és formar part d'una entitat més, l'entitat, podríem dir, l'entitat d'entitats, que és aquesta casa consistorial en la qual doncs, es dirigeix el timó de la ciutat. I també d'engruixir doncs, d'alguna doncs, manera aquest teixit associatiu que és tan ric a la nostra ciutat i a tot Catalunya. I també comparteixo, com deia en Joan, doncs, que aquests 8 anys han sigut complicats, sobretot els últims anys han sigut políticament molt intensos i des de Banyoles i des del el consistori doncs, els hem viscut amb molta força. Però bueno, doncs, també hi ha parts no tan positives. Una bona part dels projectes, de les il·lusions, dels problemes a resoldre, de les iniciatives que van dur-me a mi i suposo també doncs, bona part del meu grup, entrar a l'Ajuntament doncs, no s'han pogut materialitzar, evidentment, o encara no s'han resolt o s'estan eternitzant i això és una mica decebedor. I aquí entraria amb una consideració que esmentaven a l'inici, gestionar una oposició davant d'una majoria absoluta no és fàcil, no és fàcil. El que hem fet bueno, és una oposició diguem, positiva, responsable. No hem optat doncs, ni per fer grans esgarips ni posar pals a les rodes, sinó que hem intentat doncs, col·laborar, participar i donar suport en els aspectes que ens semblaven doncs, més compatibles amb les nostres idees i amb les altres, doncs, evidentment, dir que no. Perquè durant tots aquests anys el que hem fet ha sigut presentar projectes, idees, col·laboracions i el resultat, doncs, esclar, potser no és tan positiu doncs, com el que voldríem. Possiblement una majoria absoluta és un problema de cara doncs, a tirar endavant. Jo crec que s'hauria de canviar aquesta cultura i ser molt més participatius i col·laboratius perquè això seria en profit, em sembla, de la ciutat i de tota la ciutadania. La part positiva, com s'ha dit ja en tots els grups, és aquesta relació cordial que hi ha hagut. Una relació cordial que des del senyor alcalde i tot l'equip de govern i evidentment tots els grups de l'oposició, doncs, amb la Sandra i en Joan, doncs, ha sigut una constant de tots aquests 8 anys i això jo crec que és molt interessant. Per tant, és una gran cosa que puguem fer un balanç tan favorable doncs, d'aquestes circumstàncies. Evidentment també voldria agrair a tots els treballadors de la casa que sempre que se'ls hi ha demanat doncs, ens han ajudat a mi personalment i a tot el grup i han col·laborat doncs, en la nostra formació quan anàvem perduts o quan anàvem desorientats. A la premsa també, que ha sigut doncs, el peu del canó sempre,
doncs, sol·liciten les nostres proposicions. I bé, sobretot també moltes gràcies als ciutadans de Banyoles que em van confiar a mi i en el nostre grup per tal de tirar per mà el grup de Junts per Banyoles Esquerra, que m'han permès durant aquests anys doncs, poder gaudir d'aquesta experiència que ja dic molt positiva perquè fa que es conegui les interioritats doncs, de la ciutat que des de fora doncs, moltes vegades queden ocultes i se'n veu la complexitat, la dificultat també, però a la vegada doncs, que són doncs, aspectes que val la pena doncs, tirar endavant i poder realitzar. Bé, per tant, molt agraïda per aquests 8 anys doncs, de regidora i de poder participar en la gestió de la nostra ciutat i en nom dels companys que també doncs, deixaran de ser regidors, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Masgrau. Moltes gràcies, Roser. Joana. Gràcies, senyor alcalde. Bé, bona tarda. Com ha comentat l'alcalde, ha arribat el dia. Han estat 12 anys, 12 anys molt intensos i satisfactoris. He après molt, he conegut gent molt maca, però és cert, s'ha acabat una etapa al capdavant d'una àrea, penso que molt potent, una àrea doncs, formada en personal molt qualificat, que han fet una feina excel·lent i de la que m'han portat un molt bon record. La meva valoració és en general molt positiva, evidentment, sempre hi ha moments de tot tipus en la gestió política, però la valoració que em faig és molt positiva i penso que realment tothom, com a mínim un any de la seva vida, l'hauria de dedicar a la gestió pública. Per què? Perquè sí, perquè des de fora es veu des d'una manera i des de dins és totalment diferent. La gestió a nivell municipal no és fàcil, pels que estem acostumats sobretot a treballar en l'àmbit privat. Sabeu que fer política és difícil i a casa encara ho és més. Però també he de dir que ha estat molt enriquidor, no només a nivell personal, sinó també a nivell professional. Però crec que, com ha comentat molt bé l'alcalde, ara toca fer un pas més i, per tant, toca doncs, donar pas a nova gent, a nous projectes, a noves idees que, d'alguna manera, doncs, puguin ajudar a enriquir més la ciutat en el seu dinamisme econòmic. Ja vaig per acabar. Jo voldria fer un agraïment molt sincer a tota la gent que m'ha acompanyat durant tots aquests anys, a tots els companys regidors, no només d'aquest mandat, sinó també dels passats mandats, sobretot a l'alcalde, que sempre he tingut doncs, la seva confiança i sempre ha estat, com molt bé han dit la resta de regidors, sempre al peu del canó doncs, per tot el que ens ha convingut a tots els regidors i també a la resta de l'oposició. També els meus companys regidors i regidores d'aquest mandat i també dels passats mandats, sobretot els tècnics de la meva àrea, dels tècnics de l'àrea de promoció econòmica, però també, evidentment, fer-ho extensiu a tota la resta de personal doncs, de les diferents àrees que també ens han ajudat per poder, evidentment, doncs, dur a terme tots els diferents projectes que durant aquests 12 anys doncs, l'àrea de promoció econòmica ha pogut desenvolupar i, per tant, també tota la gent doncs, que he conegut i la que he compartit doncs, tots aquests moments. Ja només queda dir doncs, que desitjo molta sort i molts encerts també, no només a la gent que continuarà, sinó també a les noves incorporacions. Fins sempre i a disposar. Senyor Bosch. Sí, bé, gràcies. Bé, veig que al final en avui sí que coincidim tots els que tenim la paraula. En el meu cas, com la Joana, han sigut 12 anys, 12 anys en els que a nivell personal doncs, puc dir que hi ha hagut els canvis més importants a la meva vida. Dintre d'ells doncs, tenia tres fills, els quals, doncs, vulguis o no, canvien la manera de fer, la manera de viure, la manera d'implicar-te amb les coses i fan doncs, que, bé, que d'altra manera hi havia certes coses doncs, que no paraves atenció i et vas fixant en certes coses noves. Que també és el que ha passat amb aquests 12 anys pel pas de l'Ajuntament.
vas prenent consciència d'una altra manera de la ciutat. Estic completament d'acord amb el que comentava la Joana. La gent, tothom, tots els ciutadans haurien de participar de la vida pública i portar algun tema, alguna gestió pública, perquè, perdó, perquè realment te'n fas el càrrec del que això suposa, del que el timó que comentaven, que porta el senyor alcalde amb l'equip de govern, doncs el pes que té, el que costa girar-lo, el que costa prendre decisions, sabent que a vegades doncs, no seran de l'agrat de tothom. Ja fa 12 anys que vàrem entrar i ara ja només ens en recordem quan fem memòria, però ja d'entrada aplicar un pla de sanejament va ser molt i molt dur, va ser duríssim per totes les àrees, per tot l'Ajuntament, amb el qual doncs, es va vigilar doncs, que Banyoles no rebés tot aquell cop o minorar-lo de la manera que fos possible. El que vull dir és doncs, que sí, que vàrem entrar amb molta il·lusió, però la primera patacada no ens la va treure ningú i que bé que costa gestionar una ciutat i gestionar Banyoles. Com el senyor Luengo, Banyoles la portem al cor, la disfrutem, la vivim i ens en preocupem, tot i tenir doncs, bé, certes discrepàncies a vegades, pensar de manera diferent, però absolutament ningú, i ho afirmo, dels que estem aquí almenys, faria cap acció en contra del bé de Banyoles. Per tant, estem d'acord amb aquestes, amb certes històries. No? Pel que fa a la gent, durant aquests 12 anys he pogut treballar sempre, malgrat he canviat alguna vegada, amb l'àrea de serveis a les persones, l'àrea de medi ambient, amb el Consorci de l'Estany també, i jo als tècnics no els hi podré agrair mai doncs, tot el que hem, almenys tot el que he arribat a aprendre al seu costat, la gestió de personal, aplicar les polítiques que costa a vegades transmetre des de la part tècnica a la taula de junta de govern, costa a vegades fer entendre, però tant tècnics com els companys polítics, tothom acaba agafant aquest rumb que és el més interessant per la ciutat. Els meus tècnics sempre els he dit, he tingut la gran sort de que tant en una àrea com en l'altra són gent compromesa, gent lluitadora i gent tossuda. I això fa que ens enganxem moltes vegades, però que al final el que s'acaba desenvolupant siguin coses fortes, madurades, que es puguin desenvolupar correctament. Per tant, bé, jo crec que s'ha fet bona feina, que en queda moltíssima per fer. Arribat aquest moment doncs, de deixar la vida política tard o d'hora d'arribar, si no és per un motiu serà per un altre, però la feina a la ciutat no s'acaba mai. De projectes sempre n'hi ha, sempre en sortiran nous reptes i això doncs, és Banyoles. Com diu a vegades el senyor alcalde, la persiana de l'Ajuntament no es tanca mai, sempre hi ha coses per fer i res més, no em vull allargar més. Donar-vos les gràcies a tots els que formem aquest ple, a tota la gent doncs, que ens ha vingut a veure de tant en tant, que sempre han sigut més o menys els mateixos, els periodistes que ens hem trobat doncs, moltíssimes vegades i podríem explicar moltes anècdotes, i bé, només desitjar-vos doncs, molts encerts, que els regidors entrants doncs, agafin un bon relleu i que tireu entre tots Banyoles endavant. Moltes gràcies. Bé, ja només em queda doncs, agrair-vos a tots les vostres paraules, desitjar molta sort a la gent que té la intenció de continuar i estic segur que fan aquestes últimes paraules que deia en Jordi Bosch, que la gent que continuem segur que ho farem amb il·lusió de tirar endavant aquesta ciutat des de diferents punts de vista, però sempre el bé i el bo per Banyoles. Moltíssimes gràcies, aixeca la sessió.